Bona tarda, com esteu? Això de les llistes per a les eleccions catalanes del setembre és una caixa de sorpreses. Les possibilitats semblen inesgotables. L'última l'ha posat sobre la taula la CUP i passaria per fer les eleccions el 27 de setembre amb una llista sobiranista sense polítics i al cap de 5 mesos tornar a fer eleccions ara ja amb polítics. Ara ho explicarem millor, però aquest seria el resum. Esquerra Republicana i l'ANC ho veuen bé i ara només falta saber com es posiciona Convergència. Es tracta d'una proposta expeditiva que genera moltes preguntes que avui intentarem respondre. Amb l'Antonio Baños, la Marina Llançana, el Salvador Cardús, el Josep Maria Vilajosana i el Pere Mas. Molt bona tarda a tots, com esteu? Bona tarda. Va, que volem entendre una mica millor quina és aquesta última proposta que ara tenen els partits sobre la taula, però hem convidat el Josep Maria Vilajosana, que és catedràtic de Filosofia del Dret i degà de la Facultat de Dret de la Universitat Pompeu Fabra, perquè ens ajudi a entendre com es podria materialitzar a la pràctica aquesta proposta que ara comentàvem. Però primer, Pere, expliquem-ho bé des del començament. D'on surt ahir la proposta i què ha anat passant? De fet, hi ha hagut dos fets, d'alguna manera, que han passat en les últimes hores, que han accelerat que els partits sobiranistes, que són partidaris de convertir les eleccions en plebiscitàries, doncs ho acabin fent i acostin posicions. El primer, en obrir el foc, va ser Quim Arrufat, de les CUP, que va dir que donaria suport a una llista unitària amb dues condicions. El 27 de setembre es pot convocar en clau de ruptura democràtica, sense partits, cedint el protagonisme a la gent, per comptar netament el suport del sí i convocar automàtica i seguidament eleccions constituents. Així doncs, les condicions són dues. L'una és que es convoquin eleccions constituents immediatament i l'altra és que, justament per causar això, no s'arribi a investir en cap moment president de la Generalitat, sinó que s'estigui una mena d'interinitat amb el president Mas en funcions. Posteriorment, aquesta proposta, que va ser ahir a la tarda al Parlament de Catalunya, al vespre hi havia una reunió de la direcció de l'Assemblea Nacional de Catalunya en la que s'havia de valorar aquest procés participatiu, aquesta consulta que es va fer durant els darrers dies entre els seus associats sobre si, d'alguna manera, havien d'agafar l'encàrrec del president Mas de vestir o d'elaborar alguna mena de llista o col·laborar en la participació d'aquesta llista. Bé, la qüestió és que efectivament ahir es van comprometre a impulsar una llista unitària sense polítics en actiu. Aquesta és una mica la frase clau de tota la qüestió. Volen que les eleccions del dia 27 superin el que són unes eleccions autonòmiques estrictament i, a més, volen el que demanen ells que sigui una proposta guanyadora que reculli totes les sensibilitats. I en aquest punt estem ara. Van estar fins a les 2 de la matinada el comunicat va sortir de matinada. Discutint aquesta qüestió, per tant, tampoc no va ser fàcil la decisió. Per acabar de tancar les reaccions, avui hi havia sessió de control al president al Parlament. Mas, però, ha evitat donar cap pista sobre quin serà el seu paper el 27 de setembre. A 81 dies del 27 de setembre, pensa presentar-se a la reelecció? Té la paraula per respondre al molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, amb la mateixa brevetat i també baixant el to, això no és el que jo respondré avui en el Parlament de Catalunya i no li oferiré aquesta resposta a vostè. O sigui que de moment encara no sabem quina serà la postura final de Convergència. Però a veure, professor, vosaltres també podeu fer les preguntes que vulgueu o les explicacions que sapigueu, perquè tots esteu molt ben connectats i per tant igual teniu alguna informació més directa. Però tècnicament, primer comencem per això de la llista d'una unió de 3 partits, sense polítics. Això com es fa? O sigui, tècnicament què s'ha de fer perquè una llista així es pugui presentar? Home, a veure, poder-se presentar, es pot presentar, una manera que hi hauria de fer-ho és senzillament com una coalició en el qual algun d'aquests membres de la coalició fos un partit polític. Això es podria fer i de fet és el que s'ha fet a l'Ajuntament de Barcelona. Per exemple. Però, per exemple, perdona, què seria? Jo què sé, Convergència, per exemple, és el partit que posa les sigles, jo què sé, i els altres s'hi ajunten. Sí, com una mena de marca blanca o de generar una coalició, perquè coalicions la pots fer amb qui vulguis, però per guanyar els avantatges que pot tenir el fet de ser un partit polític, doncs aleshores tenint un sol partit polític a dins, doncs podries gaudir dels avantatges de ser un partit polític. Això vol dir subvencions, vol dir tenir els espais electorals, participar en els debats i tot això. Jo no sé com ho han pensat, A mi quan em presenteu com a expert és com si jo sapigués alguna cosa... Però tu saps les normes, diguéssim, i per tant hem de mirar com encaixa això dintre de les normes. El que passa que a mi m'agradaria contextualitzar tots aquests temes perquè jo crec que estem vivint un moment en què tot és tan nou. És a dir, encara que ens vulguem emmirallar en processos, no sé, a vegades parlem del Quebec, a vegades parlem d'Escòcia i tal, però és que nosaltres estem fent un procés que fins on jo tinc coneixement no s'ha fet enlloc més. Per tant, tot això
si alguna vegada s'escriu la història d'aquest procés que estem vivint, jo crec que una cosa sí que s'haurà de dir, que imaginació no es guanya ningú, perquè estem generant cada dia coses que són absolutament noves, gairebé inèdites, com és la proposta que ara ens acaben de dir, és una proposta bastant original. Però veient la dificultat que està havent-hi, perquè evidentment no és fàcil tot això, posem que no es posen d'acord amb que hi hagi un partit que és el que doni la possibilitat que puguin ocupar els espais que tenen els partits amb representació parlamentària. Es podria fer una agrupació d'electors, també. Sí, sí. Però una agrupació d'electors no tindria els beneficis que té ser un partit polític amb representació parlamentària. Exacte. Jo crec, esclar, no sé com ho han pensat, si és que algú ja ho ha pensat, però es podria fer, però tindria el desavantatge de no gaudir del que tens com a partit polític. Si avancem en la proposta que fa la CUP, diu: fem les eleccions el 27 de setembre, ajuntem els 3 partits, fem una llista única sobiranista sense representants polítics, que seria amb alguna d'aquestes opcions que ara estàvem dient. Clar, aquestes eleccions, si guanyen les eleccions aquesta coalició de partits, s'hauria d'investir un president. Però diu la CUP, no s'investeix cap president i es tornen a convocar unes altres eleccions. Això com es pot fer? A veure, a mi aquest sistema no dic que no es pugui fer empíricament, és a dir, es pot fer inclús forçant la normativa amb una interpretació de dir, escolti'm, complim formalment amb la normativa encara que ens saltem l'esperit, perquè, segons tinc entès, la proposta és que aquell que en teoria hauria d'ocupar el càrrec de president o de presidenta, els mateixos que han anat a la llista després no el voten. És això, no?, el que ens han dit. Això és estranyíssim. És molt difícil de dir-li a algú que estigui fora de Catalunya i d'aquest procés què s'està fent exactament. Et presentes unes eleccions, et presentes, en teoria, per presidir la Generalitat i llavors resulta que els mateixos que s'estan presentant amb tu no et voten. Clar, perquè... Perdona, o sigui, la cosa seria... Hi ha un debat d'investidura després de les eleccions, amb un partit guanyador. Perdona, podem reunir una mica abans? Encara abans? Se suposa que quan es fan unes eleccions es constitueix un Parlament, una mesa d'aquest Parlament, que és estratègicament important, la mesa del Parlament, perquè és qui, d'alguna manera, remena les cireres amb aquesta qüestió. Se suposa que si hi ha una majoria sobiranista dels 3 partits o d'aquesta llista, tindrien un cert control de la mesa del Parlament. Llavors, aquesta mesa del Parlament i el president o presidenta que és el Parlament és qui encarrega a algú anar a aquesta investidura? Se suposa, doncs li dirà, escolti'm, vostè, en condicions normals, vostè formi govern, es pot formar govern, no pot formar govern. Això serien les condicions normals. I llavors se suposa que proposaria a la llista aquesta societat civil, vostè, senyor Cardús, que és el que encapçala la llista, sotmeti a la investidura, sabent, aquest president del Parlament, que seria Marina Llançana, que en realitat això no prosperarà. No prosperarà per què? Perquè anem a la investidura... Perdó? Bueno, ja buscarem. Llavors, què passa en aquesta investidura? Bueno, es aniria fent progressivament, s'anirien complint els terminis. Primer, la primera votació hauria de guanyar un president per majoria absoluta. Per majoria absoluta. Després bastaria la majoria simple. Però clar, si ja està previst que no guanyi, perquè la idea és aquesta, al final de tot el procediment, aleshores s'haurien de convocar noves eleccions. No hi ha president, s'han de fer noves eleccions. Però aquesta casuística és molt complicada, perquè s'ha de comptar, s'han de fer moltes matemàtiques. És surrealista, directament. Perquè, perdonin, això ja no ho dic com espero, ho dic senzillament com una persona que mira el món. I després hi ha una cosa que no entenc en la lògica aquesta, i és una qüestió purament de consistència en el plantejament. Una de les raons, la que jo he sentit com a raó fonamental per presentar una llista unitària, fins i tot que no hi hagin partits polítics, és perquè això aconsegueixes més vots, és a dir, aconsegueixes, si això realment és plebiscitari, doncs acostar-te o passar del 50% dels vots. Molt bé, aleshores el plantejament és, miri, ho faig unitari per ajuntar, plegar més vots. I després dius, però després faré una altra elecció on ja la gent anirà per separat. Bueno, ningú et garanteix que els vots que has aplegat amb aquesta lògica, si segueix la mateixa lògica, després els hauràs de perdre. O sigui, una mica la idea, suposo que és que les primeres... Des del punt de vista de la consistència de l'argument. Les primeres eleccions seria el referèndum, no? Seria només... S'entendria com a referèndum. És que no és això. I la segona part... No ho he entès bé, A veure, Antonio. Que
que se't situa a l'òrbita de la CUP i que són els que Sí, han provocat sí. aquest embolic, aviam si ens ho aclareixes. És a dir, el que és estranyíssim no és aquest procediment, el que és estranyíssim és Espanya, això que no ens ha deixat votar de cap de les maneres. I hem de fer totes aquestes perífrasis electorals perquè no hi ha hagut un referèndum cabal com hauria a Quebec i tot això. Llavors, clar, partim de per què estem fent aquestes coses rares, no perquè estiguem tocats de l'ala ni res. Llavors, no podem votar de manera clara sobre si volem ser independents o no. S'ha provat de fer qualsevol cosa, fins i tot el 9N es va provar de fer un altre esperpent, si voleu. Això, bueno, es va fer el que es va poder. I ara la manera és eleccions legislatives transformades en plebiscitàries, perquè no tenim un altre remei. Què diu quina l'oferta aquesta que va presentar ahir al Parlament el Quim Arrufat? Bé, perquè siguin autènticament plebiscitàries, és a dir, perquè quedi net i clar si és sí a la independència o sí a l'autonomia, doncs que no hi hagin polítics, que no hi hagin cicles i que sigui el més neutre possible, gent civil, perquè llavors votes sí a la República Catalana o sí a continuar sent una autonomia. Com això no és un mandat legislatiu per fer una legislatura de 4 anys i gestionar els pressupostos de la Generalitat, sinó que són un plebiscit per proclamar la independència, és obvi que tot el tema de funcionament administratiu no el pots tocar perquè no és això el que estàs dirimint el 27 de setembre. Simplement, si guanya el sí, és un mandat democràtic clar pel qual es proclama la independència o es comença a gestionar la República Catalana. Hi ha un període de 5 mesos o el que sigui per preparar llavors unes eleccions constituents. Llavors, per això van els partits separats, perquè en unes constituents sí que necessita saber l'opinió, quanta gent és de dretes, quant social-cristiana, quant demòcrata cristiana i quanta gent és anticapitalista per veure un Parlament per redactar ja la Constitució. El que estem parlant és que el 27 de setembre trenques una legislació, una legitimitat, unes lleis, i a partir del 27 de setembre comences a construir una nova legitimitat política i un nou subjecte polític. Sembla estrany, però és evident que fundar una república sense armes i de manera democràtica i electoral en Europa és estranyíssim. Per tant, vols dir que potser no caldria passar per això que dèiem que hi hauria un debat d'investidura primer en majoria? Igual això ja es decidiria que ja no es fa. La presidència de la Generalitat és irrellevant, perquè el que estem construint és una república. Llavors estem cercant un president de la república més endavant, quan tinguem una Constitució i unes lleis que ho permetin. Llavors, que el president de la Generalitat en aquest ínterim sigui el mateix, o sigui un govern de concentració, o siguin tecnòcrates, o sigui de concentració, és igual, perquè a més, què estarem gestionant? Estarem gestionant un conflicte o una negociació amb el Regne d'Espanya, que serà l'agenda, el que complirà tota l'agenda, a més de pagar, diguéssim, regularment les nòmines i pagar les coses de manera regular. Dit això, qui sigui el president en aquest ínterim és igual, si és un tècnic, si és el Artur Mas, si és el mateix, si és un nou... És igual, perquè el que estem és transicionant... No, això no es diu, no? Estem transitant, perdoneu, estem transitant des d'una realitat autonòmica cap a una realitat independent i republicana. Llavors, el del mig, és igual. Això és el que es plantejava. Un plebiscit de la darrera manera que es pot, que és el 27 de setembre, sense polítics, perquè quedi clar, i podem sumar els vots, només els vots i també els diputats, i a partir d'aquí començar un procés constituent. Salvador, tu formes part, perquè el Consell Assessor per la Transició Nacional no està dissolt, eh? Formes part del Consell Assessor per la Transició Nacional, que havíeu previst moltes possibilitats i molts panorames, però aquesta no, em sembla. No, perquè nosaltres érem un consell de gent seriosa, diguem. Caram. No. Sí, no, vull dir seriosa... No, la Concòrdia, això que... No. Detectar un àmbit de Concòrdia. No, em sembla que s'entén què vull dir, és a dir, de gent que preveu coses previsibles. Però que el que no podíem fer, per la naturalesa de l'organisme i fins i tot pel tipus de membres que hi havia, era començar a inventar una cosa per la que no se'ns havia cridat, perquè es parlava, havíem de treballar en el procés de transició cap a la independència. Aquí estem parlant ja d'haver saltat. És que ho haurem de fer algun dia. Sí, no. Doncs mira, el 27 és un dia com un altre. Però vull dir que cadascú té la feina que té. A mi em sembla molt bé que convideu un catedràtic no de dret constitucional, sinó de filosofia del dret, perquè realment és el que es necessita, molta filosofia, una mirada filosòfica sobre tot aquest procés. No,
és veritat que tot el que s'està fent és inèdit, però ho has dit molt bé, Antonio, perquè ja ens hauria agradat fer-ho d'una manera civilitzada, més homologable internacionalment, però això no només no ha sigut possible, sinó que no serà mai possible. És a dir, que hi ha alguna cosa, jo no sé, encara hi ha gent que no sé que diu que no sé què d'una reforma de la Constitució espanyola, però ja em disculpareu, però alguns ja la fe aquesta ja l'hem perduda ja fa molt temps. I per tant, si volem que aquesta història del procés s'escrigui, com deies abans, que serà complicat explicar-la, però que s'escrigui, perquè s'escrigui s'ha de guanyar. Si no es guanya, no s'escriurà, s'explicarà, correrà la versió del Duran, que som una colla de ximples que vam fer el burro i que vam acabar malament. Si volem que això s'expliqui com un procés inèdit, original, capaç de guanyar, de trencar una legalitat difícil i d'enfrontar-nos a tot un estat sense tenir eines adequades, doncs efectivament hem de fer coses inèdites. Això no vol dir que, jo estic d'acord amb en Josep Maria Vilajosana, que la quantitat d'incerteses que hi ha són enormes en els procediments, fins i tot sent originals, fins i tot inventant. Per mi hi ha moltes coses que no queden gens definides, però també és veritat que estem parlant d'una cosa que va passar, es va proposar ahir a la tarda, i que a la nit van acabar a les 2, m'imagino, per acabar d'acordar aquest tros de frase que diu una llista sense pes de polítics en actiu, que això es demana, això molta filosofia també per ser interpretat, i els propers dies m'imagino que hi haurà intents de concretar algunes coses. Per exemple, jo, perdona, no em vull allargar més, però tinc preguntes. Per exemple, si a la presentació de la candidatura estigués avalada, no formada, però avalada, no per un partit, sinó per tots tres, això voldria dir que en els debats tindrien el triple de temps? Se sumarien els temps? És una cosa que valdria la pena tenir en compte, no? En els debats, vols dir, i en els espais electorals. I una altra cosa que a mi m'inquieta més és, si es fa això, quina mena de reacció és previsible per part de l'Estat? En aquest punt... La brigada Aranzadi. La brigada Aranzadi fins ara ens ha donat moltes pistes del que pensen fer, sempre. Però es podria arribar a impugnar una llista... Impugnar ho poden impugnar el que vulguin. Imagina't si han impugnat avui el comissionat. Aquestes eleccions, la Junta Electoral estarà a Madrid, perquè són unes autonòmiques, diguéssim, no? O que la Junta Electoral Central pot remenar això. Ho poden impugnar. Jo crec que, esclar, si... Jo, esclar, com he estat altres vegades en aquest programa i algunes vegades les he encertat i d'altres m'he equivocat, i ara ja fer moltes previsions tampoc m'atreveixo, perquè jo miro les normatives, veig que es poden interpretar d'una determinada manera, però clar, el problema no és una manera favorable d'interpretar vist des d'aquí les normatives, sinó que normalment el que agafen és senzillament tenen el poder i tiren endavant i saben que tenen el Constitucional al costat. Aleshores, esclar, poden impugnar-ho? Home, jo què sé, jo abans t'hauria dit no té cap mena de sentit, això és unes eleccions que a més depenen la convocatòria del president de la Generalitat, té cap mena de sentit que hi pinta l'Estat ficant-se amb això. Però tal com s'estan portant les coses, jo crec, no només crec que és possible que les impugni, sinó que crec que és molt probable que les impugni. Però ara estem parlant de la convocatòria en ella mateixa, no d'una de les llistes, sinó del fet de convocar les eleccions. Que el president signi el decret i algú digui no, és que aquestes eleccions són una trampa, no es poden fer. Fixeu-vos que hi ha hagut normatives anteriors que han prescindit absolutament del que es deia a la normativa. Que es deia, per exemple, mire, nosaltres farem això per consultar el poble de Catalunya per veure si és que volen que iniciem una reforma constitucional. L'han impugnat i el Constitucional els ha donat la raó. I es diu, escolti'm, on diu que aquí ens estem saltant la Constitució? No, és que vostès estan encobrint. Per tant, ja no és només una qüestió de dir-te què diu aquí i això és contrari a la Constitució, sinó que tu en realitat estàs pensant una altra cosa, que no me la dius. Jutgen les intencions. Clar, davant d'això jo... En aquest cas els diem, jutgen els catalans. Sí, però vull dir que no la posaràs negre sobre blanc, segurament. Perquè un pensaria, bueno, jo faré la convocatòria dirà que són unes eleccions autonòmiques, però clar, llavors ells et vindran i et diran, no, si vostè diu això,
però l'hem sentit de no sé quantes declaracions, vostè, l'altre, no sé què, que en realitat volen fer una altra cosa. I ja tornaràs a tenir la impugnació. Sinó que el programa electoral tindrà un sol punt i anirà d'això, per tant, vull dir, quedarà escrit. Jo li volia preguntar una cosa al professor, perquè hem valorat la proposta que posava la CUP sobre la taula, però m'agradaria retrocedir una setmana i parlar de la proposta que va posar Òmnium sobre la taula, que va ser l'origen de tot aquest debat. Al cap i a la fi, els partits reaccionen a la proposta que fa Muriel Casals en nom d'Òmnium Cultural. I en aquesta proposta sí que s'escollia un govern. És a dir, la proposta d'Òmnium Cultural era fem una llista de representants civils sense polítics en actiu i un cop constituït el Parlament, aleshores escollim un govern que aquest sí estigui format per polítics. El president de la Generalitat ha de ser diputat, però el conseller primer ja no, i el conseller segon tampoc, i la resta de consellers de l'executiu tampoc. Aleshores, en aquesta fórmula de anem a fer un Parlament de representants de la societat civil i un govern de polítics en actiu, amb aquesta fórmula, quant temps ha de passar per tornar a convocar eleccions? Però per què les vols tornar a convocar en aquest Perquè cas? aquest govern i aquest Parlament apliquen el full de ruta de 18 mesos, els que siguin. Per adaptar la Constitució, proclamar la independència i llavors fer unes eleccions constituents per avalar aquest text constitucional. Bueno, això es pot fer de diferents maneres, però a mi aquest sistema és una mica més normal, diguem-ho així, que l'altre. O menys original, també vull dir. L'originalitat és una virtut, però en aquest cas sí que s'entén. El fals 9N també va ser bastant original. Sí, molt original, molt. I ningú el discuteix ara. Però vull dir que en aquest cas sí, el que estàs fent és, miri, el president o presidenta de la Generalitat serà de la llista més votada el que l'encapçali. Cap problema, això legalment es pot fer. I després el podria funcionar com una mena de president de la República, diguem-ho d'aquesta manera, tot això metafòricament parlant, però s'entén. Llavors nomenes un conseller en cap que és efectivament el que fins ara era un president de la Generalitat, diguem-ho d'aquesta manera, i aquell té el seu propi govern. I aquest ja sí que és un polític en actiu. I aleshores, no caldria que hagués anat a cap llista, aquest. No caldria que hagués anat a cap llista. El que no pot fer és nomenar un govern que no sigui un govern de... Crec jo que coincidim, que no sigui professional. Aquest govern comença tot el procés de transició nacional, anar a negociar amb l'Estat, anar a negociar amb instàncies internacionals, crear estructures d'Estat, començar a redactar la Constitució i llavors quan pot tornar a convocar les eleccions ja constituents? Quant temps ha de passar? Ho dius també per el fet que ara són unes eleccions anticipades. Hi ha alguna cosa que condiciona un cop has anticipat unes eleccions, no en pots anticipar unes altres? Pot ser això? Has d'esperar un any. Has d'esperar un any. Perdoneu... Depèn. Si fundes un estat nou, igual és un reset, això. Abans s'ha dit, i jo crec que és el punt clau, i tots ja ho sabem que és el punt clau, però en algun moment algú haurà de dir, és el punt de la desconnexió. I això legalment és el punt vital de tot el que estem parlant. Esclar, la pregunta que em fas és, jo t'he de respondre, depèn de si encara estem connectats o estem desconnectats. Si estàs desconnectat, pots fer el que vulguis, en el sentit que el raonable seria fer una llei de transició o constitucional de transició, és a dir, una que és la llei provisional, abans no has elaborat convenientment una nova Constitució. I aquí tu pots preveure els terminis que vulguis, perquè tu estàs generant en aquell moment la nova legalitat. Però clar, si es tornem a basar... Aquesta l'impugnen, perquè encara és una llei que No, però bueno, és que en algun moment t'ha de donar igual que te l'impugnin. No, vull dir que formalment sí que te l'impugnaríem, perquè encara s'aprovaria una llei des del Parlament de Catalunya sent un Parlament encara espanyol. La desconnexió ha de ser-hi si és que es vol... És a dir, o hi arribes pactant o arribes desconnectant-te. Si arribes pactant, doncs cap problema. Amb els pactes ja es veurà què és el que pactes. I si et desconnectes, a partir d'aquell moment, tu el que has de rebre com a govern i el Parlament, has de rebre l'obediència habitual dels ciutadans del teu país. Si no et presten obediència habitual, doncs tu no tindràs un estat nou. És que desconnectar és quan dius, mama, marxo de casa. Dius, vale, però vine a les 9 a sopar. No, marxo de casa, ja aniré a sopar a l'hora que vulgui. Llavors, clar, la legalitat espanyola de tu a les 9 has de vindre a sopar, si tu has marxat de casa... Però si la mama et paga als hospitals, als Mossos d'Esquadra, als mestres, que al cap d'un mes i mig no tenen ni un duro i no cobren ni un... Aquí hi ha el tema de... Bueno, la política és una relació de forces. Si tu exhibeixes força democràtica i per això el que es volia que el 27 de setembre sigui un plebiscit popular prou clar, el que exhibeixes és força
força, no legislativa, no tens l'Aranzadi, però tens una majoria parlamentària i una majoria de vots. Llavors pots anar a Europa i al món dient, escolta, ha guanyat una opció política que és per crear un nou estat i aquesta gent ens tracta com una autonomia. I aquí hi ha un conflicte de forces, de negociació. A mi m'agradaria, Salvador, per això, tu per quin estàs? O sigui, la Marina Llançana, em sembla que l'opció d'Òmnium et satisfà bastant. L'Antonio, la de la CUP, també... Però crec que és una diferència de plaços. La d'Òmnium era crear un govern i ja que vagi tirant aquest govern de concentració, provisional, el que sigui. I la CUP el que diu és que no podem permetre'ns tindrà també un altre govern que estigui ni xitxa ni limona. És més expeditiu. És més expeditiu, és a dir, convoquem, si guanyem tenim un mandat, i si tenim un mandat, les següents eleccions han de ser immediatament i ja constituents. No hi ha una contradicció filosòfica, sinó que la d'Òmnium dona més plaços i la de... No, la d'Òmnium dona una responsabilitat al govern de gestionar la transició. Sí, de gestionar una transició... Un nou govern que gestioni la transició, però ha de ser un període curt. Sí, i nosaltres anem a acte... Sí, de fet no hi ha una contradicció de fons. No és important la diferència. Salvador, tu, per quina opció estàs? Ja saps què passa? Que hi ha qui té militància i hi ha qui no, i jo no en tinc, i per tant el que primer necessito és entendre exactament com es concreta tot això, i vull veure la practicitat. És a dir, a mi m'està molt bé que sigui... No només m'està bé, és que no pot ser altrament que amb un procés inèdit i que despisti a l'adversari. És a dir, si l'adversari, a més, no entén res, per dir així, jo no preguntaré. Això és molt important, això és molt interessant. Jo no faré preguntes, no fos cas que li donéssim alguna idea, no? Però sí que necessito, per dir així, per poder opinar, per poder-me posicionar, que és el que em demanes, necessito més informació. Ahir a la tarda sabíem una cosa, a les 2 de la nit en sabíem una altra. Avui estem esperant la resposta que pugui donar Convergència a aquesta proposta que sembla que va venir de la CUP, de l'Arrufat, i que la Marta Rovira d'Esquerra Republicana en poca estona va dir, doncs sí, va canviar i va acceptar la proposta. Doncs escolta'm, jo estic esperant a veure, perquè la vull veure versemblant, no la vull veure estàndard, no li demano que no sigui original, el que li demano és que sigui factible. Jo crec que és una cosa que molts catalans jo crec que ho voldran, perquè per dir-ho així, un dels riscos era la pèrdua d'anar amb llistes separades, que alguns ho dèiem i d'altres deien que no, era la pèrdua, la dispersió de vot i la pèrdua de força. Està bé que tornem a la idea de la concentració d'energies, a mi em sembla que aquesta és una bona idea, però haurem de veure això com afecta aquests sectors de població, per així que estan a favor de la independència, però que se'ns podrien o que es podrien arrugar o arronsar en una situació d'excessiva incertesa. Hi ha gent que està a favor de la independència en contra del president Mas i això supera aquest... És un tema molt interessant. Hem de visibilitzar l'excepcionalitat. I això, aquesta fórmula, la visibilitza de manera fantàstica. Peu canviat al Rovira, que deia... Ai, el Rivera, perdó. El senyor Rivera que deia, això és normal. Clar, si vas amb una llista marciana absolutament popular i plebiscitària, no hi ha cap normalitat. La farem a un mes o 2 mesos de les espanyoles, amb la qual cosa el tema català torna al centre de la política espanyola. A la gent de Podemos, contra Mas, no es presenta Mas. Ostres, contra qui estem? Perquè llavors han d'estar o a favor del sí o a favor del no. Els hi treus, els hi cegues l'herba sota els peus. És a dir, és una jugada que la marcianalitat que té és que també agafa contrapeu a tot el discurs que teníem estàndard autonomista fins ara. Em sembla, d'acord, des del 25 de novembre, em sembla, la conferència del president Mas, tot han sigut marcianades, començant per aquella, que ja ho era, i ja va ser rebuda com una marcianada en el seu moment. És a dir, potser no ho era tant, però Déu-n'hi-do el que ho era. I hem anat fent marcianades, una darrere l'altra, en el millor sentit i l'estima, que s'entengui. Però hem de veure que els sectors més, que són potser els que s'han apuntat més al final a la independència, i que en altres llocs, com a Escòcia i el Quebec, sense tants riscos, a última hora es van fer enrere, que aquí aquests fossin el mínim possible. Pere, mira, ara que has dit Podem, em venen ganes d'enviar un petit missatget a la gent de Podem, però abans puc fer una pregunta i després llenço el missatget. No, és que també hi ha un tema que em té molt intrigat, que és la possibilitat d'una contraprogramació
a aquesta convocatòria excepcional d'aquestes eleccions que faria el president Mas. Si no tinc mal entès, el termini per convocar, en el cas d'unes eleccions al Parlament de Catalunya, s'acaba el 3 d'agost, a la mitjanit, se suposa, que és un dilluns. És entre 40 i 60 dies. Si apurés molt el president, seria el 3 d'agost a les 12 de la nit. A mi em diuen que a Palau hi ha un senyor allà amb el decret de convocatòria i el mail per enviar el decret o com funcioni, a punt d'apretar el botó i que l'apretarà a les 23:59, quan falti un minut. Però els terminis són els mateixos per Rajoy si volgués contraprogramar i, per tant, espanyolitzar les eleccions catalanes convocant al mateix moment o un minut abans o un minut després? No són exactament els mateixos. Si no recordo malament, efectes pràctics, per aquestes eleccions ell els hauria de convocar 54 dies abans. Per tant, ha de convocar abans Rajoy? No, 54 dies abans de quan el vulgui fer les eleccions generals. Però si les volgués fer el 27 de setembre, tirant enrere, hauria de fer-ho abans que Mas. Abans que Mas, que té entre 40 i 60. A mi em consta que és després. El Rajoy té un marge de 6 o 7 dies més que en Mas per poder fer la convocatòria. Per a mi m'ha sortit 54. Bueno, és que no hi entenc. Hi ha algun problema també d'interpretació en el sentit... Es podria adaptar una mica algunes... Hi ha almenys 2 o 3 interpretacions diferents. I es poden fer el mateix dia, unes autonòmiques i unes estatals? Es poden fer el mateix dia, no passa res si coincideixen. I ara el missatget que volia... Espero que els juristes que estudin això, el que ha d'apretar el botó, estiguin, diguéssim... Siguin matemàtics, eh? Siguin matemàtics, sí. Les matemàtiques agafen una importància extraordinària en tot aquest afer. L'altre, agafant una mica el que tu has dit, Baños, efectivament estem d'una situació d'una certa excepcionalitat, no, d'una elevadíssima excepcionalitat que obliga a la creativitat. Catalunya s'està mostrant com un país creatiu, ja ho havia mostrat en el passat, però ara ho ha mostrat amb el 9N i amb el que pugui passar el 27 de setembre, i també en una qüestió que l'hem debatut moltes vegades aquí, que és la necessitat de definir-se, de mullar-se d'alguna manera. El mapa polític català ha canviat en els darrers mesos o en els darrers anys, en el cas del PSC molt evidentment, en el cas de la coalició entre Convergència i Unió és molt recent, perquè calia que la gent clarifiqués quina era la seva postura. Aleshores, en aquestes eventuals eleccions plebiscitàries de caràcter excepcional, està molt clar quina postura tindrà Ciutadans, tindrà el PP, tindrà el PSC, està molt clar la del bloc sobiranista, però hi ha dos elements d'indefinició que a mi m'agradaria que diguéssim que deixin definir abans de les eleccions, perquè d'una banda tenim Unió Democràtica de Catalunya, que es pot presentar davant de la gent, que digui, ostres, això és perillós, això és molt radical, això és molt directe. Diguin, votem a Unió amb la idea que és un vot sobiranista, perquè Unió s'identifica amb un vot sobiranista, però que quedi allà perdut en el marasme de la mena d'aquesta situació que no acaba d'avançar mai, de una Espanya confederal, que no l'acabarem veient, perquè ja s'ha vist que això no és possible, i llavors hi ha el gran cas de l'eventual llista entre Iniciativa i Podem, que sí que estem a favor del dret a decidir, que darrerament hem sentit a dir, fins i tot per part d'Iniciativa, no, és que convencerem a Podem perquè s'incorpori un referèndum, perquè si no llavors no anirem junts amb una eventual Catalunya en Comú, per entendre'ns, no? Però un moment, hem de demanar permís, hem de convèncer a Podem, a Pedro Sánchez, perdoneu, a Pablo Iglesias li hem d'anar a demanar permís per fer això la gent d'Iniciativa a Catalunya. Això és viable o no és viable? Jo crec que aquí, diguéssim, hi ha dues trampetes, per això deia que els volia llançar un simpàtic missatge a tota aquesta bona gent, perquè sí, perquè seguim amb la indefinició de sempre. I llavors jo crec que això... Pere, el que ha passat els últims temps ha aclarit bastant el mapa, perquè la tercera via ja s'ha demostrat que no existeix, el dret a decidir en aquest model d'estat espanyol és impracticable, per tant, o estàs per la independència o estàs en contra. Amb totes les evidències que tenim damunt la taula, a la tercera via ja és evident que no és viable. En el cas de Podem, tenen diversos sidrals oberts. Un dels mitjanament recents va ser sobre les primàries. Aquesta casualitat que convoques primàries i acaba sortint el que el coordinador general, no recordo ben bé el càrrec que té Pablo Iglesias, però el que Pablo Iglesias és el recomanat, diguéssim, acaba sortint a les primàries que s'han anat fent. Primer hi ha hagut aquesta casualitat en els últims mesos, però és que ara té una revolta interna perquè en el procés que s'està fent de cara a les generals està centralitzat tot a Madrid i té diverses, diguéssim, revoltes territorials per això. Llavors dius, alerta, si en el sistema de funcionament intern del seu partit ja té la revolta per la descentralització, quina sensibilitat pot tenir per pactar amb Iniciativa? Quan Iniciativa està formalment i ha fet passes clares a favor del dret a decidir. Per tant, aquí jo crec que hi ha, diguéssim, una aliança estranya. Deixa'm dir amb això que acabes de dir ara, que la tercera via no és viable, que ho has dit d'una manera molt categòrica. És evident que hi ha alguns partits que no pensen el mateix, i avui n'hem tingut un exemple molt clar. Pedro Sánchez ha reunit avui 14 especialistes en dret constitucional
que seran els que treballaran en una reforma de la Carta Magna per incloure aquesta reforma en el seu programa electoral per les pròximes eleccions generals. Hi ha, per exemple, 3 catedràtics catalans, el Xavier Arbós, el Víctor Ferreres, la Meritxell Batet, i un dels objectius és proposar un model federal d'estat. Dar el paso de la España autonómica a la España federal, abriendo una tercera vía entre el rupturismo independentista y también el inmovilismo, abriendo una nueva etapa de convivencia entre territorios y ciudadanos. Aquí hi ha un problema de credibilitat del PSOE. És a dir, fa 40 anys que haurien pogut impulsar un model federal d'estat. No han fet res. No han fet res. No han tingut cap mena de sensibilitat ni plurilingüística ni pluricultural. Mentre governaven ells, ni tan sols es podia parlar català al Congrés de Diputats. Bé, no hem pogut mai. Per tant, que els protagonistes del Pedro Sánchez amb la bandera gegant espanyola única i immensa ara venguin, que faran... Quin problema hi ha que posa la bandera espanyola al darrere? És que hi ha un problema de credibilitat. És a dir, si tu realment apostes per un model plurinacional, ho has de demostrar quan tens possibilitats de governar i allà on tens possibilitats de governar. Els socialistes no ho han fet 40 anys i no estan fent una campanya adreçada a això. És més, el senyor Iceta, ahir en una entrevista a Catalunya Ràdio, va dir que, de fet, aquesta colla d'experts no seran els que tractaran la qüestió catalana. És a dir, que tampoc el fet que hi hagin 3 catalans no sembla que tingui res a veure, perquè va dir que això seria tractat amb una mena de subgrup especial on es tractaria la qüestió específicament catalana. Amb la qual cosa també, això l'Iceta deia que li donava més relleu, jo crec que precisament n'hi treu, és a dir, si tu treus aquesta qüestió del grup central que ha de reformar la Constitució i ens acontenta posant uns quants en una subcomissió, doncs ja es veu que la independència o la federació o el caràcter plurinacional de l'Estat és d'una subcomissió, no forma part del nucli central de la campanya. Interpretació esbiaixada meva. És any 5, és l'apoyaré, és tot aquest món un altre cop. Escolta, abans que parlàvem d'impugnar, i ho hem citat de passada, però és que aquest migdia el Constitucional ha admès a tràmit un recurs del govern espanyol contra el comissionat de la Transició Nacional, Carles Viver i Pissunyer, i per tant, en el moment en què el Constitucional accepta a tràmit aquest recurs, aquesta figura queda automàticament suspesa. Sí, la suspensió automàtica tenen aquesta prerrogativa. I llavors vol dir que ara el Carles Viver i Pissunyer ha de deixar de treballar en el que estava treballant? Deu deixar d'existir, potser. Com a comissionat deixa d'existir. Deixa d'existir com a comissionat, sí. Deixa d'existir legalment, però aquest senyor pot anar al seu despatx al Palau quan el tingui, m'imagino que i trucar per telèfon i fer el que li vingui de gust. Tampoc entraran a... És a dir, és director de l'Institut d'Estudis Autonòmics, vull dir, és catedràtic de la meva universitat i molt bo. Per tant, seguirà treballant i seguirà fent les coses que calgui, no? M'imagino que això no podran entrar fins a aquest extrem. Que no es podran... Crec que ja arriba un moment, ja ho van fer amb un jutge, però no sé si també ho acabaran fent. Els professors d'universitat tampoc podrem investigar sobre determinades qüestions. Els literats no podran escriure novel·les sobre determinades qüestions. Clar, fins on arribarem? I això, jo, perdona que tu hi entens, però en aquella sentència famosa del Tribunal Constitucional del març del 2014 sobre el que havia sigut la declaració del Parlament, hi havia una cosa que semblava que era la que permetia la creació d'aquest comissionat i que se seguís treballant, perquè deia que la primacia de la Constitució, ho deien en espanyol, la primacia de la Constitució, m'enteneu, no debe confundir-se con una exigencia de adhesión positiva a la norma fundamental. És a dir, que per tant, deien, el model que tenim permet defensar idees que no estiguin dins de la Constitució. El Tribunal Constitucional, fins fa 4 dies, sempre ha dit... Demostra que no, és a dir, que quan hi ha un comissionat que està estudiant, no està aplicant lleis, està estudiant la possibilitat o el model alternatiu d'una Catalunya independent, llavors el Constitucional no fa cas ni de les seves pròpies lleis. És que ho ha dit sempre, ha dit una expressió que l'ha anat repetint durant anys, que la Constitució no institueix una democràcia militant. Per tant, tu pots tenir opinions i pots defensar-les malgrat siguin contràries a la Constitució. I la raó és òbvia. Si la pots reformar, i tots els articles de la Constitució són reformables, a diferència d'altres constitucions com l'Alemanya que no, hi ha articles que no són reformables,
la Constitució espanyola sí, per tant, si les pots reformar, és que podràs defensar un articulat diferent, perquè si no, no tindria cap sentit. Però de moment només l'admès a tràmit, eh? O sigui, Sí, per això... Ara haurem d'esperar quina és l'admissió a tràmit... Ja està. No, que paralitza, sí. Ara pot decidir per això que justament és per això que acabes de dir no té per què paralitzar-se. Vull dir, no té per què anul·lar-se. Però ara, de moment... No ho podrà fer com a comissionat, ho haurà de fer com a Veieu com ens ciutadà. obliguen a ser fins i tot surreals? Perquè, clar, és que estan inhabilitant coses que no s'inhabiliten enlloc, llavors ens obliguen a fer... I un antic magistrat del És que és absurd són ells, el que és absurd són ells. Hem de patir pel Salvador, que ell és membre del Consell Assessor de Transició Nacional, perquè deixi d'existir, no deixaràs d'existir. Però fa molt temps que existeix. Si el veuen gaire perillós, sí, però si no... Igualment, jo crec que per desobeir una mica tampoc passa res. O sigui, el 9-N... Pregunta-li al jutge Santiago Vidal. Pregunta-li a Santiago Vidal. El 9-N... Espereu. Va ser un acte... No, va ser un acte d'una notable desobediència. Però hi ha querelles, pel 9-N hi ha querelles. Està tenint conseqüències penals, però què es pot fer? Van aparèixer uns ordinadors en uns col·legis electorals que ningú sabia com hi eren. Es van obrir unes portes que es van obrir pràcticament soles. Es va fer un recompte que pràcticament es va fer sol. Per tant, es pot desobeir si es vol. Crec recordar, ara en relació a això que estem dient del Viver i Pissunyer, que en el seu moment, ara la setmana passada, fa 2 setmanes, no m'ho facis dir, va haver-hi també una altra impugnació d'alguna altra estructura d'estat, també a càrrec del Constitucional, i el conseller Homs va dir, escolta'm, perquè això depèn de presidència, jo penso seguir. Per tant, al senyor Viver i Pissunyer ningú li pot impedir entrar al seu despatx, despenjar el telèfon i enviar uns correus i fer unes gestions. L'altra cosa és que això tingui validesa jurídica. Però desobeir es pot desobeir. El segon canal d'aquesta tele, d'aquesta Santa Casa, quan estàvem a la Catalunya paleoautonòmica, estem parlant dels 80s, es va posar en marxa Canal 33, diguéssim, perquè es va tirar endavant i es van engegar l'antena. I TV3, però va ser un cas diferent, perquè amb el Canal 33 va haver un sigal, va haver unes interferències, la Loto Catalunya 3/4 del mateix en el seu moment. Vull dir que quan tu vols fer una cosa, en un moment donat, la fas, com allò que deies tu, i ja ens ho trobarem. Clar, pot ser com als tribunals, efectivament, però vull dir que això gratis no surt. No. I sense desobediència no es pot fer, que quedi clar. Jo m'agradaria posar l'accent en no minimitzar les conseqüències negatives d'això. És a dir, que no ho estem fent, al contrari, però m'hi afegeixo... Vols dir les querelles? Les querelles, les multes, és a dir, fins que no haguem desconnectat, el dia que haguem desconnectat, escolta'm, que ens veurem a presó. Però mentre no haguem tingut la capacitat de desconnectar, tot això que estem fent té uns riscos i unes conseqüències molt greus i els que les estan assumint no sé si tots tenim consciència del patriotisme que hi ha al darrere d'aquestes accions. Ressonen les paraules en aquest plató, eh? Sí, és que aquest final és una paraula ressonant. Farem un tuit. Difícil de continuar. Mireu quin llibre tinc aquí. Ja hem acabat? Sí. És un llibre que es diu Gran Diccionari de Jugadors del Barça, de la A a la Z. És un llibre únic que recull tots i cadascun dels jugadors que han complert el somni de vestir la samarreta del Barça i jugar al primer equip. Perquè pel Barça han passat molts dels millors futbolistes del món, però encara n'hi ha més que hi han passat sense pena ni glòria, eh? Ho demostra aquest llibre, perquè el 80-90% dels noms no se n'han... I tant, surt Romerito. També, No, però aquests que estàs dient són molt recents. N'hi han de molt més antics. Aviat es podrà fer un diccionari dels candidats a president. També. Ara en parlarem d'aquest llibre amb el Lluís Canut, el Josep Maria Minguella i la Marta Carreras. Senyors i senyora, moltes gràcies. Aquest és l'Audient per la nostra taula. De moment, el que he fet és agafar el Canut i el Minguella perquè els autors del llibre ens esperen fora perquè us hem enganyat. No, i ens has agafat per sorpresa. Ho estàs veient, no? Que això del faristol no és el que tu t'es pensaves, eh? No. Doncs mira, Canut. Vinga. Mira què tens aquí, eh? Vinga. La teva etiqueteta perquè us convertiu ara mateix en concursants d'un concurs que farem ara. Heu de decidir, perquè ells són uns grans savis de la història del Barça, però els hem preparat preguntes. Sabes la pregunta punyetera? Doncs aquesta és la que us hem preparat. Així que agafeu la moneda, decidiu qui començarà, perquè mentre es preparen, res, acabem de posar-ho tot en ordre i comencem el concurs. A veure, va, cara o creu? Si cada dia ens veieu des de casa vostra, per què no us apropeu a casa nostra a veure'ns? Passeu el juliol amb Divendres i veniu de públic al programa en directe a TV3.
Per fer-ho només heu de trucar al 93 499 95 61 o enviar un correu a db@tv3.cat. Us hi apunteu o què?